Aleshores, conceptes generals, a veure, de què parlem, de què estem parlant? Perquè biològicament naixem amb una determinada constitució física, que som homes, no? O som dones, o som intersexuals, que són aquelles persones que neixen amb un sexe indefinit. Al llarg de la vida, emocionalment, en poden atraure els homes i les dones. Per tant, això ja estaríem parlant d'una orientació sexual determinada. I sociològicament tinc un rol de gènere, em comporto d'una determinada manera. Hi ha un gènere, hi ha molts gèneres. Coincideix el gènere amb el que m'atrau i amb el que biològicament sóc? I aquí hi ha un aiguabarreig. Eh? Aquí hi ha un aiguabarreig que estem acostumats a saber que són homes i dones i resulta que no, que tenim moltes varietats. I cada cop més, eh? I cada cop més. L'expressió de gènere és un tema que tenim sobre la taula i que, bueno, fins i tot doncs, hi ha els queers que diuen que hi ha tants gèneres com persones hi ha al món. Eh? Per tant, hem d'anar canviant una mica aquesta idea de l'home i de dona, el rol de gènere, masculí, femení, etc. Per pensar, acceptar la base biològica del gènere no és el mateix que el determinisme biològic, eh? El sexe crea el gènere o és el gènere que crea el sexe? Jo com a dona em vesteixo perquè el meu sexe em diu que m'haig de posar unes faldilles i unes sabates amb floripòndios o és el gènere, l'expressió social del sexe que em diu per ser una dona acceptada socialment haig de posar unes sabates amb floripòndios i faldilles? Mm? Per tant, aquí hi ha per pensar. Eh? Per ser reconeguts com a humans, què passa? Hem de seguir les normes que estableix el gènere. Si jo vaig vestir d'una determinada manera, em mostro d'una determinada manera, la societat em reconeix com a home o com a dona. Eh? Què passa quan es compleixen aquestes expectatives? Que genera exclusió. Quan nosaltres veiem una persona que no acabem de saber si és home o dona, o que porta una manera de vestir o de ventinar-se que ens fa dubtar, ens fa ballar el cap i a partir d'aquí comencen a generar-se les exclusions, eh? Perquè és una diferència que ens costa d'acceptar moltes vegades. I això no sé per què, no? Va. Ara, conceptes. D'aquí, d'aquesta exclusió, ve l'homofòbia, la lesbofòbia, la bifòbia, la transfòbia, la plomofòbia, eh? Dintre doncs, del col·lectiu gay, hi ha gais que tenen més ploma que altres i resulta que dintre d'ells doncs, també hi ha una fòbia respecte als gais que tenen ploma, diguéssim. No? Bueno, doncs, això són coses que van apareixent i que les tenim sobre la taula. Eh? Mentre hi hagi sexisme, hi haurà homofòbia. Bueno, mentre es mantinguin aquestes diferències i les desigualtats de gènere, segurament hi haurà homofòbia, eh? Perquè és un tema que va amb la nostra societat masclista. Eh? Lesbianes, gais i bisexuals estan al marge de la reproducció del binomi masculí-femení? Pues tampoc. Eh? El gènere finalment classifica persones, les distribueix, eh? En el treball, a la llar, a la feina. Hi ha interessos polítics i econòmics darrere tot això i això és el que manté les desigualtats? Finalment, el gènere ens limita, ens treu llibertat i ens treu responsabilitat, perquè el gènere que s'espera de mi és el que jo utilitzo i això em limita la possibilitat de la meva llibertat i la meva responsabilitat respecte a la meva manera de ser, la meva manera de mostrar-me, i la meva identitat. Això ho deixo perquè bueno, hi anem pensant. Anem a veure com estem implementant en aquesta llei. Aquesta llei, clar, una de les primeres coses que havíem de fer era fer un pla de difusió, hem de donar a conèixer aquesta llei. Hem enviat cartes a tots els ajuntaments, als consells comarcals, a totes les escoles. Hem publicat un llibre conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona, que és Lectura fàcil de la llei, que també l'estem distribuint a tota la gent que ens demana, a tots els centres educatius, en els centres de justícia, en els serveis de salut, etc. Perquè la gent la conegui. S'ha fet la campanya del 012, que no sé si heu vist per televisió, però la García Madero surt explicant que hi ha aquesta llei, que hem de garantir els drets i respectar-nos. Mm? Televisions locals, que també les tenim aquí, també estan preparant doncs, un programa sobre aquesta llei. Els Mossos també han redactat un comunicat intern perquè els Mossos puguin saber, en quan detectin una discriminació, saber si és un tema de fiscalia o és un tema penal per on l'han de tramitar i si és un tema administratiu que ens el facin arribar a nosaltres. També a través del Butlletí d'Empresa i Ocupació s'ha fet difusió de que hi ha aquesta llei i de que els serveis d'inspecció estan al tema de perquè totes les empreses garanteixin aquesta igualtat.
Quins instruments tenim per implementar-ho? Aquí ja us ho he dit abans a Susana, el Consell Nacional ja existeix. El Consell Nacional fa 8 anys que funciona, ara en farem un de nou, i en aquest Consell Nacional posarem una comissió permanent que ens facilitarà més la relació amb les entitats, posarem experts i també posarem les persones que tenim treballant en els serveis d'atenció integral que hem creat arran d'aquesta llei. També tenim aquesta comissió interdepartamental, que l'hem creada sense el decret, però que estem treballant el decret per poder començar a treballar, on hi han representats tots els departaments de la Generalitat i conjuntament amb ells hem fet un pla d'actuació de polítiques LGBT, que és veure cada departament quines obligacions diu que té la llei i com les han de portar a terme. I finalment hi ha aquest servei d'atenció integral, que ha dissenyat uns protocols de coordinació amb els diferents departaments i que està implementat a tots els territoris de Catalunya. Aquest servei d'atenció integral, quin és l'objectiu que té? Atendre les persones que pateixin, hagin patit o estiguin en risc de patir discriminació, violència per orientació sexual, etc., amb la finalitat de donar respostes adequades, àgils, properes i coordinades a les necessitats de les persones. Aquest servei d'atenció integral atén qualsevol persona que vingui al nostre servei o a Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona, Terres de l'Ebre. Atenem aquesta persona per veure què li està passant, quin és el seu problema i veure com hem d'acompanyar-la al servei específic que ella necessiti. Però on arriba aquesta detecció? Hem fet formació a la gent del 112, hem fet formació al telèfon del 012, 061, al telèfon 900 de violència masclista, perquè aquesta gent, en el moment que detectin que aquella trucada d'aquella persona, que aquell correu electrònic que els hi pugui arribar sobre una persona que està patint discriminació, ens la faci arribar a nosaltres, que tenim un telèfon específic i un correu electrònic específic per poder rebre aquesta persona, atendre-la i donar-li l'acompanyament que faci falta. A través de què? Doncs els serveis que ja tenim, perquè el Departament d'Interior té 84 grups d'atenció a la víctima, el Departament de Justícia té les oficines d'atenció a les víctimes, aquí ja els hi hem adreçat persones que ens han arribat víctimes d'un cas d'homofòbia, el Departament d'Ensenyament, a través de la Unitat de Suport de la Convivència Escolar, atén a famílies i a infants i joves que poden patir homofòbia, a través d'universitats, a través de les oficines del sindicat de cada universitat i del servei d'atenció a l'estudiant. També s'ha treballat amb aquesta gent perquè puguin ser elements per detectar i per difondre la llei. I també el Departament de Treball, a través d'Inspecció de Treball, tenim un cas que ens va arribar d'una denúncia que afectava una empresa i a través d'Inspecció de Treball van intervenir per donar una solució a aquesta persona que estava patint homofòbia a la seva empresa. A través del Departament de Salut estem treballant per poder tenir un servei directe per poder atendre aquestes persones d'una manera directa a través dels serveis de salut mental, perquè això sí que és un tema que si vas pel CAP costa arribar a la salut mental i estem mirant la possibilitat de poder arribar molt més fàcilment i que aquestes víctimes puguin acollir-se en aquest servei amb més facilitat. I a través del Departament de Benestar Social aquí tenim les persones en el territori que són les responsables d'aquest servei d'atenció integral que coordinem nosaltres des de l'àrea. També tenim unes fiscalies provincials a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Ens hem posat en contacte també amb aquests fiscals i són unes persones amb les que hi treballem de la mà constantment per veure cada una de les denúncies que tenim o de les possibles causes de víctimes, doncs com les podem dirigir o acompanyar, sigui un tema penal, sigui un tema administratiu, etc. Els ajuntaments ens estan oferint la seva voluntat de participar en aquest servei d'atenció integral. Tot i que els ajuntaments no poden sancionar, el que sí que poden fer l'ajuntament és ajudar-nos en aquest servei d'atenció integral. Si aquest ajuntament té uns serveis socials que poden atendre en un determinat una persona que necessita un habitatge, doncs si ens poden ajudar amb aquest servei i podem coordinar-nos a través de protocols de coordinació tot això que podrem acostar el servei a cada un dels territoris. Els síndics municipals, per descomptat, i les entitats especialitzades dels diferents territoris. Barcelona, per exemple, Barcelona i arreu de Catalunya tenim entitats LGBT que atenen les persones i que tenen un servei especialitzat. Nosaltres entrem un conveni amb aquestes entitats i els donem uns diners perquè puguin atendre aquestes persones. Per exemple, el casal Landa atén a joves o amb Gil, que atén a famílies. L'altre dia ens va trucar una família que tenia una criatura de 6 anys que era un nen i que volia ser nena i no sabien com entomar-ho ni com començar a treballar ni com començar-ho a fer. Doncs els vam acompanyar en aquest servei d'en Gil i amb Gil tenen psiquiatres especialitzats, serveis socials especialitzats que la van acompanyar i metges i la van acompanyar en aquest procés.
Què més? Hem fet una mica un protocol per veure com atenem totes aquestes denúncies que ens arriben a través d'entitats, del 061, el que us he explicat. Fem una valoració del cas. Nosaltres volem que la gent ens vingui allà, que puguem atendre-la personalment i veure quina és la millor manera per poder reconduir la seva discriminació o la seva homofòbia que està patint en aquell moment. Si és un tema penal, ho conduïm a través de fiscalia o a servei d'atenció a les víctimes del delicte. Si és un tema laboral, com us ha explicat la Susana, i el tema de la immersió de la càrrega a la prova, que és molt més beneficiós en el camp laboral, per tant, els acompanyem a la legislació laboral. I si és un tema administratiu, nosaltres obrim un expedient administratiu i anem a veure com hem d'entomar aquest tema i fins on hem d'arribar per poder posar una multa o una infracció que l'hagi portat a terme. Quan ens hem posat a treballar amb els protocols vam veure que tenim el tema dels menors. El tema dels menors va per un altre camí perquè en el cas que detectem que és un menor hi ha un tema de protecció immediata si és de la DGAIA, si és un menor d'edat. Tenim tot el tema d'ensenyament que dona el suport des de la unitat de suport a la convivència escolar, dels equips d'atenció psicopedagògica i si no tenim un expedient administratiu obert. Per exemple, en aquests moments tenim un nano que ha patit homofòbia a l'escola, tenim un procés penal obert, tenim un expedient nosaltres administratiu obert, perquè potser penalment es pot anar contra els altres nanos a través de Fiscalia de Menors i nosaltres podem procedir potser contra l'escola a nivell administratiu per també tenir una responsabilitat del que ha passat aquesta criatura en aquesta escola, per exemple. Què més? Estem fent formació a tot Catalunya, fem formació a través de l'Escola d'Administració Pública, hem fet formació a través dels DICSIT, aquesta formació que estem fent avui, hem fet formació a través de diversos ajuntaments de Catalunya, hi ha ajuntaments que estan molt preocupats pel tema i fem formacions conjuntament amb el fiscal, també és donar a conèixer que hi ha aquest servei i poder difondre al màxim aquesta llei que tenim entre mans. Tenim protocols de coordinació amb el síndic, amb el Ministeri Fiscal i amb els ajuntaments, per tal d'anar facilitant al màxim aquesta relació i que qualsevol cas que arribi o a través de fiscalia o a través del síndic o a través d'un ajuntament es pugui entomar i es pugui ajudar en aquesta persona. Això ho he explicat una mica ella, el procediment administratiu, el projecte de llei que també us hem comentat que entraria al Parlament properament. Anàlisi una mica de les denúncies que tenim fins ara. Fins al moment, des que es va aprovar la llei fins ara, tenim 23 denúncies sobre la taula. 6 denúncies formals. Formals vol dir que han entrat per registre oficial amb un escrit formal dient jo denuncio pam, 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 pam. I 17 denúncies iniciades d'ofici arrel d'informacions arribades a la Secretaria de Família. Aquestes informacions es poden arribar per telèfon, perquè una entitat ens ho fa saber, perquè ho sabem a través del diari, etcètera, etcètera. I sense tenir una denúncia per escrit, sí que la Secretaria General inicia un procediment d'ofici. D'aquestes 23 denúncies, tenim 8 expedients incoats i 7 suspesos mentre investiguen a Fiscalia. I un sobresegut i arxivat, que és el que us ha explicat la Susana abans. 12 denúncies enviades a altres organismes competents, a Fiscalia, 2 a l'Oficina de Discriminació de l'Ajuntament, perquè hem vist que hi ha temes que s'han de resoldre millor a través de la mediació, i 1 al Ministeri de Cultura. Clar, hi ha coses que no ens afecten a nosaltres, que nosaltres no hi podem fer res perquè estan fora de l'àmbit competencial de Catalunya. Per tant, enviem una carta al Ministeri de Cultura o enviem una carta al Ministeri d'Igualtat o intentem, tot i que no és la nostra obligació, però com ens depassa el nostre àmbit competencial, com a mínim fer arribar en aquell altre organisme i dir, ep, aquí tenim una llei i això no es podria fer, però clar, en el món mundial que estem vivint, doncs aquí ho estem patint, però l'origen està en un altre territori d'Espanya, diguéssim, o de fora d'Espanya. I tenim 16 denúncies arxivades després de fer les diligències prèvies pels següents motius. 4 eren fora de l'abast competencial, 4 per no poder constatar els fets, de vegades no podem contestar els fets que se'ns denuncien, perquè no són constitutius d'infracció. Per exemple, el tema de la vaginoplàstia és un tema de llista d'espera, però no és un tema d'homofòbia, o moltes altres, que no pel fet de ser una persona gai i em passa una cosa és homofòbia, pot ser altres coses. I 2 per renunciar al seguir el procediment per part de la persona interessada. Per exemple, la UGT va fer un cartell homòfob. Aleshores, quan hi vam dir, escolta, aquest cartell és homòfob, perquè estàs dient
que la administració ens està donant pel cul, no? Això sona malament, és, no, molt afobtal, bueno. Aleshores, quan els hi vam fer veure, bueno, ens van donar les mil disculpes, els mil perdons, i van dir que ells en cap moment havien volgut fer una cosa homòfoba i que, a més, tenien una àrea que tractava aquest tema, tal, tal. Bueno, llavors, la mateixa persona doncs, és la persona que retira i que no podem procedir, diguéssim, no? Perquè, a més, l'instructor diu, bueno, amb tants perdons que han demanat, ara com hem d'anar, no? Fora de l'àmbit competencial, per exemple, doncs, aquest llibre que es venia a Blanquerna, no? És un llibre que es diu Sanar, com sanar l'homosexualitat. Aquest llibre, l'autor és anglès, l'editorial és de Madrid i el venen en un llibre, una llibreria d'aquí a Catalunya. Què passa? No és un tema penal, per tant, per retirar el llibre necessitaríem un ordre judicial, però no el podem tenir perquè com no és un tema penal, perquè és clar, això és llibertat d'expressió, què és? No? Bueno, la senyora de la llibreria doncs va dir que ella retirava el llibre, encara que no tingués l'ordre judicial, que el retirava, perquè entenia que podia ferir sensibilitats, però no la podien perseguir ni pel tema penal, ni pel tema administratiu, ni per cap de les, del que ens permet aquesta llei, no? Tenim un altre cas, per exemple, no? Que és el cas d'aquella carta que va sortir diari, el diari de Vic, parlant del Toni Cruanyes, no? Un senyor que escrivia una carta al diari doncs comentant que el Toni Cruanyes, no li semblava bé que el Toni Cruanyes hagués demanat un permís de paternitat, primer perquè estava casat amb un home, que això no li semblava bé, però bueno, això cadascú fa el que vol. Però que també s'adoptés una criatura, ho semblava ja, li semblava més horrorós, diguéssim, no? Perquè esclar, m'ha dit tant una criatura, sent dos homes, pobra criatura, ell no ha preguntat si volia tenir un pare i una mare o dos pares i dues mares. I finalment va acabar dient que ell opinava que si continuàvem així el món s'extingiria la raça humana, diguéssim, no? Val. Van saltar totes les alarmes, vam tenir tres denúncies sobre la taula, vam instruir el cas, vam investigar, i això no es pot perseguir, això és l'opinió d'una persona. Aquí només podia procedir el Toni Cruanyes perquè se sentís afectat ell, no? Que ell hagués vist que el seu honor estava malmès o maltractat, però a nivell legal no podem procedir perquè ell no està insultant a ningú, està donant una opinió que ens pot semblar homòfoba moltíssim, però és la seva opinió. I el mateix diari va contestar, va dir, escolta, jo, diari de Vic, he treballat molt a favor d'aquest col·lectiu i he publicat expressament aquesta carta i va donar l'explicació. Perquè a partir d'aquesta carta s'obre un debat públic a través de la premsa, a través de la ràdio local, perquè es puguin posar sobre la taula les diferents opinions. I pensem que això és pedagògic i és útil. Perquè com aquest senyor pensen moltes persones, no? Per tant, anem a veure, posem-ho sobre la taula i anem a donar eines a la reflexió i al pensament de les persones. Bueno, perquè aneu veient una mica les diferents coses que tenim sobre la taula diàriament, per tant, una mica el que us volia també donar amb aquests exemples que us he explicat, no? La importància pedagògica d'aquesta llei. Per tant, potser no podrem arribar a sancionar tanta gent, potser no, però, per exemple, el Corte Inglés. El Corte Inglés també venia un llibre doncs, que no parlava, no era ben bé aquest mateix llibre, era un altre llibre que també parlava d'alguna cosa de sanar l'homosexualitat. El Corte Inglés, quan va arribar la carta, immediatament el va retirar i és que, a més, el dia 14 de febrer, que és el dia dels enamorats, em sembla, que és el 14 de febrer, doncs va fer un anunci per anunciar el dia de... un anunci i una parella d'homosexuals, diguéssim, no? I a més va dir, i és que, a més, ara sóc LGTB responsable. Bueno, doncs mira, escoltes, segur que darrere d'això tens un interès econòmic, però si a més respectes aquest tema, doncs mira, benvingut sigui el tema. Per tant, per nosaltres és molt important la importància pedagògica d'aquesta llei per una banda i després atendre a les persones que ho necessitin. Això és el nostre dia a dia i és el nostre objectiu. Es poden presentar les denúncies a través de la pàgina web del departament, a través de l'oficina virtual de tràmits, per tant, qualsevol persona pot entrar a dintre de la pàgina web i escriu la seva denúncia, si té NIF, i si no, amb una signatura electrònica, ens arriba la denúncia en el nostre servei i immediatament l'atenem. El Pla Integral de Polítiques, perquè clar, ara parlem molt de denúncies i parlem molt, però esclar, aquesta llei el que vol és educar i té tota una part proactiva, que són les polítiques adreçades a promoure la igualtat i a garantir la igualtat de les persones i el respecte a les persones LGBT. I per garantir-lo i per treballar,
el que hem fet és redactar un pla integral de polítiques de gènere. Fins ara hi havia un pla integral aprovat per govern. Ara tenim un pla que ja ens el diu la llei, aquest pla. Aquest pla el que diu és cada un dels departaments de la Generalitat quines coses ha de portar a terme. Per tant, aquest pla integrat està configurat a partir del que ens diu la llei que hem de fer, ho convertim en un objectiu i en unes actuacions concretes. I això és un recull que hem fet. Tenim 11 línies estratègiques per àmbits d'actuació i dues línies estratègiques transversals, que serien la que farien referència més a la formació i al servei d'atenció integral, que ja us he explicat, que és un tema molt interdepartamental, o que fem servir els serveis dels diferents departaments. Per exemple, ara tampoc no m'allargaré molt, però per exemple, el tema, la línia estratègica primera, que és coeducació, és un eix central a les polítiques educatives del nostre país i a més, per exemple, avui o demà s'aprovarà en el Parlament de Catalunya la llei d'igualtat d'homes i dones i té una part específica també adreçada a treballar la coeducació. Això és molt important. Dintre la coeducació hi ha tots els temes d'igualtat de gènere, de respecte a la diversitat de gènere, diversitat sexual, expressió de gènere, etcètera, etcètera. I què diu la llei i què diu el Departament d'Educació que ha de fer? Doncs que ha d'incloure dintre del pla educatiu de centre, dintre del pla educatiu d'entorn, els materials educatius, les activitats extraescolars, la formació del professorat, l'igualtat de gènere i la coeducació. De fet, també va aprovar el mes de febrer el govern el pla per l'igualtat de gènere en el sistema educatiu. I estem posats també des del departament. Joventut, per exemple, formació dels educadors en el lleure i difondre la llei. Governació, per exemple, incorporar dintre el programa del cinema dels drets humans la temàtica LGBT, com una temàtica més. La línia estratègica d'universitats, ja us he explicat una mica, tot el tema de treballar des de les oficines d'atenció a les universitats, dissenyar protocols específics en cas d'homofòbia i també promoure la recerca dintre de l'àmbit LGBTI. Dintre del tema de la cultura i del lleure, bones pràctiques, recuperar memòria històrica, promoure que hi hagi certàmens LGTBI i més enllà d'això, que dintre dels certàmens també s'inclogui la perspectiva LGTBI, incorporar la no discriminació en activitats, formacions, celebracions esportives i difondre també bones pràctiques a les empreses de lleure i a les associacions de lleure. Mitjans de comunicació, històricament el CAP promou el respecte a la diversitat LGBTI. Sapigueu que el CAP, qualsevol persona que vosaltres estigueu veient per televisió, qualsevol mitjà audiovisual de Catalunya, veieu que hi ha una homofòbia, una mostra lletja que no us agradi, un comportament des d'un anunci a un programa, el que sigui, vosaltres entreu a la pàgina web del CAC i feu un escrit dient, escolta, acabo de veure aquests dibuixos animats on es tractava d'una manera discriminatòria el fet familiar o el fet de la diversitat, el que sigui, i ells actuen immediatament. I a part d'ells fan com uns llibrets recomanant a tots els periodistes del país que quan redactin les informacions i informin a la població siguin respectuosos amb la diversitat afectiva o sexual i amb la diversitat familiar, per exemple. I també editen guies, etcètera. Hi ha tot el tema de salut, que hi ha dos grans temes, tot el tema del VIH i ITS, que està desgraciadament molt relacionat amb el col·lectiu gai, i aquí hi ha moltes actuacions que la llei diu que han de fer i que per tant en aquest nou pla s'han incorporat. I després també tenim el tema de l'accés de les dones lesbianes a les tècniques de reproducció assistida. Aquesta llei humana que s'ha de facilitar. La llei no diu que no, la llei diu que a les tècniques de reproducció assistida públiques, de la xarxa pública, s'hi poden adherir les parelles que demostrin que són infèrtils. Per tant, no es clou a les lesbianes, perquè les lesbianes són infèrtils d'entrada. Això va caure de la llei en un moment de les retallades i ara s'hi ha de tornar a posar, diguéssim. Hi ha un compromís del Departament de Salut de tornar a recuperar aquest servei que es donava fins ara a les parelles de dones lesbianes
I també evitar aquestes proves durant 6 mesos per demostrar la infertilitat, perquè potser és que no cal fer aquesta prova, perquè ja és evident que dues dones doncs no poden, són infèrtils, diguéssim, no? Amb la seva unió. Amb això hi estem posats, A través de l'acció social, bueno, doncs, hi ha tot el tema de treballar amb els menors, tots els educadors i educadores que estan en centre de menors, que tinguin informació per poder prevenir, detectar i actuar amb tots aquests temes. També hi ha el tema del CISPAP, de totes les residències o locals que té la Generalitat on hi van persones, doncs treballar també prevenir l'homofòbia allà i si la detecten doncs poder-la reconduir. Promoure també que tot el voluntariat i la promoció del civisme es promogui també dintre de les entitats LGTB. Ordre públic i privació de llibertat. Aviam, els Mossos d'Esquadra i la Policia de Catalunya ja estan posats, han rebut formació i continuaran rebent formació, bueno, perquè són coses molt sensibles. Per exemple, si detenim una persona que és transexual i l'hem de xequejar, ja hi som. Per tant, hem de tenir formació tots els policies, tots els guàrdies urbanos, per poder saber com entomem aquests temes, perquè són temes delicats que afecten molt a la sensibilitat d'aquestes persones, per exemple. També des de Justícia Juvenil i centres penitenciaris em consta que s'ha treballat molt tot el tema de la diversitat sexual i continuarem treballant conjuntament perquè faci falta, perquè totes les persones que estiguin entorn d'aquestes persones que estan privades de llibertats, doncs especialment puguin ser sensibles a tots aquests temes i puguin prevenir l'homofòbia i, si es dona l'homofòbia, poder-la denunciar. Què més? Participació i solidaritat. Aquí també tenim tot el tema dels professionals de primera acollida, perquè aquí hi ha tot el tema internacional, i vetllar per la discriminació de les administracions catalanes. El tema de l'acollida és molt complicat. El tema de l'acollida, la protecció internacional, que ens demanen moltes persones que estan en altres països on està la seva orientació sexual prohibida i venen aquí, els hem d'acollir, com ho demostren. Això és tot un gran tema que també hi estem posats, a veure com podem donar sortida a aquestes persones i ajudar-les en aquesta demanda de protecció internacional. Treball i ocupació, bueno, treball ja fa anys que ja està treballant, però en tot cas revisaran el protocol i redactaran eines i instruments per detectar, seguir els casos i resoldre'ls. També sensibilitzar les empreses de cara a tots aquests temes. Les empreses, la transsexualitat és un tema complicat, perquè aparentment doncs, hi ha dificultats d'acceptar aquella persona moltes vegades, tenen dificultats de trobar feina, tenen dificultats d'inserir-se a les empreses i això també s'ha de treballar molt amb les empreses. En quant a famílies, treballar també amb els professionals de l'ICA, que són els que porten tot el tema de les adopcions, per tant, que no hi hagi homofòbia en quant a la valoració d'aquella parella que ens demana una criatura. El SAI, que atendrà les famílies víctimes i els seus familiars, i també promoure que la documentació administrativa s'adapti a la diversitat familiar. Això és un deure que tenim tots plegats, que no cal que posi pare o mare, que hem de posar altres coses perquè la gent es pugui sentir tranquil·la de poder posar la seva diversitat familiar en aquell paper on se li demanen unes dades concretes respecte a la seva família o la seva orientació sexual. Després, aquesta línia estratègica, el servei d'atenció integral, que penso que ja us he explicat prou bé, i en quant a formació, bueno, tota la formació que fem, penso que és útil, diguéssim. Vull dir que com més persones estiguem formades en aquest tema, haguem sentit parlar i ens soni el tema, doncs, millor per poder portar a terme entre tots la promoció d'aquest dret humà, no? Que és, perquè són drets humans, això, Bé, jo acabo aquí, moltes gràcies, i ara voldria que féssiu preguntes, perquè, com us hem dit abans amb la Susana, és una llei molt nova, és una llei que nosaltres, en el nostre dia a dia, ens porta a molts qüestionaments, i ens fa reflexionar, ens fa pensar molt, estem molt actives mentalment, però vull dir que si teniu dubtes o teniu suggeriments, benvinguts siguin. Moltes gràcies.